Mig miler de persones es van concentrar a Manresa aquest dimecres al vespre per exigir la llibertat dels líders independentistes empresonats. Minuts després que el judici al Tribunal Suprem quedés vist per a sentència, els manifestants van clamar per l'absolució dels presos i van fer una crida a la unitat i a recuperar l'esperit de l'1 d'octubre. L'acte, organitzat per Òmnium Cultural Bages Moianès, l'ANC, i partits polítics i entitats sobiranistes, es va celebrar a les portes de l'Ajuntament de Manresa i va acabar amb un clam a la independència, a la llibertat i amb càntics de "ho tornarem a fer". Durant els parlaments, tant el president d'Òmnium Bages Moianès, Jordi Corrons, com el coordinador de l'Assemblea Nacional Catalana a Manresa, Eudald Camproví, van recordar les paraules de Jordi Cuixart davant del Suprem i com va apel·lar al fet que protestar és la via perquè el poble avanci. Ha anat quedant en evidència al llarg dels dies. I per tant, avui, com que és un dia en què tot aquest procés judicial ja queda congelat fins que es doni la sentència, que preveiem que serà una sentència dura, doncs hem de fer aquesta acció de força, com per dir als catalans, continuem estant aquí, continuem tenint ganes, com diu el Jordi Cuixart, tenim ganes de protestar, perquè protestar és la manera que les societats avancen. I per tant, avui nosaltres protestem, exercim aquest poder que tenim com a poble per poder continuar fent passos endavant en aquest procés que estem seguint, democràtic i pacífic, en aquest procés democràtic i pacífic que estem fent al país. Camproví, per la seva part, va fer una crida a recuperar l'esperit de l'octubre del 2017 i la unitat. D'aquí a la sentència hem de tornar a necessàriament construir aquesta unitat. I aquesta unitat es pot construir a nivell nacional, que s'ha de fer, però també és obligació de tots, de les entitats i dels partits, de construir aquestes unitats a nivell municipal i a nivell local. I aquell esperit, per exemple, a Manresa, que de l'1 al 3 d'octubre vam viure, on més de 25.000 manresans van votar al referèndum, aquell referèndum va ser possible perquè anàvem i remàvem tots junts cap a una mateixa direcció, i per tant és obligació de tots, fins a la sentència, reconstruir aquest espai d'unitat estratègica i preparar-nos pel següent embat. La concentració, que va durar poc més de mitja hora, va acabar amb els músics per la llibertat i els assistents interpretant els segadors, abans d'entonar un clam a l'absolució i a la llibertat dels líders independentistes. A la Catalunya central, altres ciutats com Berga, Igualada, Solsona o Vic també van celebrar concentracions per exigir l'absolució dels presos.